Els bombers feien una breu inspecció ocular avui al local sinistrat. Pel que fa als tècnics de l'Ajuntament, hi tornaran a partir de dilluns. Han d'esbrinar si l'establiment s'havien fet obres, si tenia tota la documentació en regla i si respectava l'aforament permès. Segons informa Diari de Mallorca, l'Ajuntament havia obert el 2013 tres expedients per irregularitats urbanístiques en aquest immoble. I el 2020 s'hauria acordat obrir un expedient sancionador. Mentre la investigació avança, ahir els bombers parlaven de sobrepès a la coberta com a causa probable de l'esfondrament. Todo apunta, se ha de acabar de investigar a una posible causa combinada de sobrepeso y antigüedad de la estructura. Hay que pensar que en una superficie de unos 20 metros cuadrados encontramos 20 víctimas. I Betres Notícies va parlar ahir amb el propietari del local i assegurava que a la terrassa no se superava la cabuda màxima i que en aquell moment hi havia 15 persones. L'home, d'origen estranger, que té altres negocis a Serenal, lamentava la mort de les quatre persones i es mostrava consternat i en xoc pel succeït. Diu que no farà declaracions fins que els tècnics acabin l'informe sobre l'ocorregut. Assenyala que hi ha càmeres de seguretat al local que podran esclarir la cabuda exacta en el moment de l'ensorrament.